Set dones que treballem totes aquí a la Universitat de Barcelona, a diferents col·lectius, tant PAS com PDI, i el que ens uneix a nosaltres és que totes set doncs, hem patit i hem superat la malaltia del càncer de mama. L'objectiu del nostre grup doncs, seria poder oferir acompanyament i suport a totes aquelles persones que estiguin passant aquesta situació, patint aquesta malaltia, la mateixa situació que hem passat i hem superat nosaltres. Treballem totes a la universitat, però no ens coneixíem entre nosaltres. La universitat és molt gran, però ara sí que hem fet un vincle doncs, de les set dones que estem molt unides, bàsicament per la malaltia, no? I parlem un mateix llenguatge, sabem el que està patint una quan li estan fent la revisió i això ens uneix molt. Per exemple, ara em sembla que totes set sabem exactament quan li toca fer la revisió a cada una de nosaltres i li diem així en broma, ei, que hem passat la ITV, ja estem lliures. I això doncs ens ajuda i a més estem contentes, hem superat la malaltia i intentem ajudar-nos unes a les altres molt. Per donar-nos visibilitat, hem creat un blog que pretén, bàsicament, col·laborar a fer xarxa. En aquest blog hi hem posat, per exemple, els llibres que a nosaltres ens han ajudat i d'altres llibres, les receptes de cuina que a nosaltres ens han ajudat i d'altres qüestions d'alimentació, qüestions relacionades amb esport i vida sana, i el nostre contacte per poder fer aquest acompanyament que volem fer a persones que pateixen la malaltia. El grup ho fem tot de forma voluntària i cadascuna de nosaltres doncs, fa allò que li ve més de gust. En el meu cas, doncs, m'agradaria poder intentar organitzar xerrades o conferències sobre temes d'hàbits de vida saludables, alimentació, esport, i com que aquí a la casa doncs, en tenim personal que es dedica a la salut, metges, infermers, professors, doncs jo crec que podrien col·laborar doncs, fent alguna xerrada. És un tema que ens toca gairebé a tots, algun més de prop i més de lluny, amb la qual cosa jo crec que hi col·laborarien. Quan a mi em van diagnosticar el càncer de mama, em vaig espantar, és clar. Llavors vaig recordar que tenia una antiga amiga que feia 20 anys que no veia, que m'havien dit que havia passat un càncer de mama. I vaig agafar el telèfon i la vaig trucar. Vaig dir, t'estranyarà que et truqui? I em va dir, no. I se'm va plantar a casa amb una bosseta de bombons i em va dir, em veus? No un, dos n'he passat i estic bé. Això a mi em va donar una força impressionant per passar tot el procés de l'operació, els tractaments, i ara estic bé. I aquí estic i estic bé. Això és el que jo vull fer, això és el que jo vull, acompanyar altres persones que estan passant aquesta malaltia per dir-los, mira, això es pot passar, aquí estic i estic bé. Aquest grup, que en principi ara som set dones, ens agradaria molt, molt que s'ampliés, no només amb dones, sinó també amb homes, perquè sabem que també hi ha homes que estan patint aquesta malaltia de càncer de mama. I a més, també estem obertes no només a la gent de la UB, sinó a altra gent que vulgui venir. I no frivolitzar i dir que la malaltia del càncer de mama és un refredat o una grip forta, perquè no ho és una cosa molt greu, però penso que ens en podem sortir i ens en sortim, i la mostra és que estem nosaltres aquí disposades a ajudar qui sigui perquè se'n surti, i a més és que ens en sortirem.